Passem al punt 21E, que és la moció subsegüent a la interpel·lació al Govern sobre les mesures d'estímul econòmic, de creació d'ocupació i de suport a emprenedors i autònoms. Presentada pel grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, té la paraula per la seva exposició l'il·lustre senyor Santi Rodríguez. Gràcies, senyora presidenta. Honorable conseller, honorable vicepresidenta, senyores i senyors diputats. Aquesta és una moció que presentem de forma subsegüent a la interpel·lació que vàrem realitzar durant el darrer ple sobre diversos aspectes de l'economia productiva i centrats molt amb els autònoms i amb els nous emprenedors, que aquests varen ser, almenys des del punt de vista del Partit Popular, els autèntics protagonistes de la cimera del passat 25 de març, i en varen ser els protagonistes precisament per la seva absència. Cap dels agents allà presents, a excepció del Partit Popular, van posar sobre la taula el paper que en aquesta actual situació de crisi econòmica havien de jugar els emprenedors, els nous emprenedors i els autònoms en l'intent per la recuperació econòmica de Catalunya i amb l'intent de recuperació del nivell d'atur, del nivell d'ocupació de Catalunya. Aquesta és una moció que té dos punts prou diferenciats, cadascun dels quals per nosaltres té la seva importància conjunta o separadament, però el que en definitiva volem posar de relleu és la importància dels treballadors autònoms, la importància dels emprenedors, la importància d'aquell típic esperit emprenedor del català que al llarg del temps ha caracteritzat el sector fins i tot industrial a Catalunya. I en aquest sentit el primer dels punts contempla tot un reguitzell de mesures, algunes de caràcter general, algunes diguem-ne de voluntat, però que al nostre entendre és el, diguem-ne, decàleg, perquè són 10 mesures concretament, que han d'orientar les polítiques del govern per tal de fer de l'emprenedoria i fer del treball autònom una vegada més l'autèntic motor de l'economia catalana. I en aquest sentit es proposen, com deia, diverses mesures que van des d'accions formatives per recuperar el prestigi de l'emprenedoria, el prestigi de l'empresari, el prestigi del tenir una idea i desenvolupar aquesta idea per intentar generar riquesa i per intentar generar ocupació. Un altre punt que fa referència a la reducció de càrregues administratives, especialment en el camp de l'emprenedoria, per tal d'evitar posar traves absolutament innecessàries pel desenvolupament de noves activitats econòmiques, d'un marc fiscal favorable per al desenvolupament de noves empreses, la facilitat de l'accés al finançament per dur a terme noves iniciatives. Un altre aspecte que també considerem important i potser fins i tot novedós és el fet que hi hagi un compromís de les administracions públiques de Catalunya que, tot i els compromisos de la llei de la morositat, hi hagi un esforç per part de les administracions a l'hora de reduir els terminis de pagament, sobretot a les microempreses, que són aquelles que tenen habitualment major dificultat d'accedir a finançament extern. També fem una crida en aquesta moció a les administracions locals de Catalunya
perquè adoptin mesures per tal de, potser no tant incentivar, però sí que facilitar el desenvolupament de treballs autònoms i especialment el que fa al tractament via taxes d'aquests treballadors. No vull anar gaire més lluny, però podem recordar la polèmica que hi va haver a l'Ajuntament de Barcelona per les taxes sobre escombraries que es cobraven als treballadors professionals, la majoria d'ells autònoms, que realitzaven en l'exercici de les seves funcions professionals en habitatges, que per una altra banda també pagaven la corresponent taxa d'escombraries. I un darrer punt que fa referència a que la Generalitat intenti donar, en la mesura de les seves possibilitats, facilitats a la capitalització de les prestacions per desocupació quan així correspongui per tal d'obrir un nou negoci i, per tant, de tirar endavant una nova empresa. Aquest seria el primer punt, que són una sèrie d'aspectes generals. Però després hi ha un segon punt que per nosaltres també és molt important, perquè al final el que acaba fent és reparant una justícia, intentant posar un pedaç amb una injustícia que també ens referíem durant la interpel·lació. Explicàvem que hi havia hagut més de 6.000 autònoms, més de 6.000 nous autònoms, que durant l'exercici 2010, i en virtut d'una convocatòria de l'anterior govern de la Generalitat, van anar presentant una sol·licitud de subvenció en el Departament de Treball, van anar presentant tot un grapat de documentació i se'ls anava dient que no tindrien absolutament cap problema per cobrar i que ja rebrien la carta per anar a cobrar. Quan el nou govern va arribar i es va trobar sobre la taula aquestes més de 6.000 peticions sense crèdit, perquè el crèdit havia estat esgotat, va actuar d'una manera que nosaltres tampoc no considerem correcta, que va ser, tot i que legal, que va ser denegar totes aquelles ajudes que hi havia hagut. De manera que aquí han quedat més de 6.000 persones que van fer un esforç per sortir de la situació d'atur en què es trobaven, que van fer un esforç per iniciar una nova activitat i que es van trobar que el govern, i amb això els ciutadans no distingeixen de colors, es van trobar en què el govern els va donar l'esquena i al final els va acabar denegant allò que inicialment els hi havia compromès. Bé, doncs en aquesta moció, que per cert ha estat transaccionada a través d'esmenes amb el grup de Convergència i Unió i que espero que pugui gaudir del suport de tots els grups de la cambra, el que es fa d'alguna manera és reparar aquesta situació, reparar aquesta injustícia i, per tant, hi ha el compromís del govern, que quedarà palès amb un acord d'aquest Parlament, que s'obri una convocatòria, primera, per garantir que els nous emprenedors tinguin accés a aquests ajuts, però segona, que aquells emprenedors que varen intentar-hi accedir a l'exercici 2010 i se'ls va rebutjar per manca de crèdit, puguin fer-ho amb una altra convocatòria en l'any 2011 i, per tant, se'ls pugui reparar, ni que sigui parcialment, aquella injustícia que van patir o que han patit en aquest moment. Res més, esperem gaudir del suport de tots els grups de la cambra. Gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats.